En el Dia Mundial del Donant de Sang 2020, des de la Federació Catalana de Donants de Sang i en especial de l'Associació de Donants de Sang de l'Anoia, animem els nous donants i estimulem els assidus a contribuir sense defallir en aquesta gran ajuda humanitària com és la donació altruista de sang, tot dedicant-los a aquest petit poema. Els donants regaleu vida. És una gran experiència el fet de regalar sang. És quelcom més del que dones. És un acte molt vital. Els donants poden ser els joves, també els pares, mares i avis. Convé que tothom hi vagi. Les donacions, que no parin. Es poden salvar 3 vides d'una sola extracció, transfonent plasma o plaquetes o glòbuls vermells tan sols. Anima't, vés-hi amb amics, el teu cos t'ho agrairà. Apropa't a donar sang que satisfet quedaràs. La donació és una festa, jornada de germanor. Qui en dona fa una gran gesta, qui en rep se li eixampla el cor. Moltes gràcies, ferms donants, vostre obsequi és sanador. En mitja hora doneu vida i esperança a tot el món. Per molts anys.